Hem vist aquests dies per les xarxes socials i aquest dia passejant ho vaig poder comprovar jo mateix, que la zona del Montsacopa, sobretot el que fa a la part de dalt pròxima al propi fortí i al restaurant, doncs hem vist unes fotografies i unes imatges que ens preocupen. O sigui, hem vist estem parlant d'un espai protegit molt especial, molt delicat, i més enllà del fet que pugin cotxes sense permís o tota aquesta problemàtica que ha anat sortint, això sí que hem vist últimament doncs una acumulació de brutícia bastant considerable, i en aquest cas doncs directament, restes de botellón. Això ens preocupa en aquest cas, i bàsicament perquè si no estarem degradant aquest espai, i creiem que poder caldria en aquesta zona, potser també en alguna altra, però concretament ens referim a aquesta, doncs un pla d'actuació important, no? de neteja i de seguiment per no degradar aquest espai. No creiem que tingui una relació directa amb el restaurant en aquest cas, però sí que hem vist això, i hi ha fotos penjades a les xarxes socials i creiem que valdria la pena fer-hi esment. El tema de la brutícia, no? També comentava del botellón, de algunes ampolles buides que s'havien trobat per la zona, pròximes també a la zona del fortí, però que no està per res vinculat a l'activitat del restaurant. També van trobar, malauradament, aquest dia, un banc que també l'havien arrencat i l'havien tombat, i immediatament vam anar a fer l'actuació de reposició d'aquest banc, de tornar-lo a deixar en les condicions que tocava, de netejar tota la zona. De fet, hem intensificat la neteja d'aquesta zona, de tota aquesta zona de Sant Francesc, també aprofitant el suport i la gran feina i la gran tasca que també aprofito des d'aquí per mencionar de les brigades de neteja que tenim, de les brigades del SOC, que fan una feina espectacular pels barris de la ciutat i també en aquesta zona. Però també repetiria, no? Al final, a més el que deien a casa meva, em sembla que es pot aplicar, no? Que no és net qui més neteja, sinó qui menys en brut, no? I per tant, penso que des d'aquí també s'ha de fer una crida que aquests actes incívics no ens agraden a ningú. Entenc que la gent s'ho ha de passar bé, entenc que tenim un entorn privilegiat que és molt bonic, el capvespre fins i tot està dalt de Sant Francesc, no dic que no, però això ha de ser compatible en un respecte per aquest entorn, en què l'hem de cuidar entre tots i totes, que el podem netejar, el netegem, si hem d'anar-hi anirem més vegades, però jo penso que l'objectiu que ens hauríem de marcar, i també els joves, entenc que aquesta vegada són els que van produir aquesta activitat, doncs també cuidin aquest entorn i tinguem cura de que no s'embruti d'aquesta manera.